Joventut. Experiència. Unides per la música. Una gran orquestra en escena. Orquestra Nacional Clàssica d'Andorra. Jove Orquestra Nacional de Cambra d'Andorra. Institut de Música del Comú d'Andorra la Vella. Escola de Música del Comú d'Escaldes-Engordany. Escola de Música Harmonia. Espai de Música Moderna. Música d'Albert Gumí, per una gran festa musical. Celebra amb nosaltres la patrona de la música. Et convidem el diumenge 29 de novembre. A les 12 del migdia. A l'Auditori Nacional d'Andorra, a Ordino.